Bona tarda a tothom. Som Sant Casa Studio i venia a presentar From Hero to Zero, o el fracàs després de l'èxit. Una mica com a introducció, nosaltres som Sant Casa Studio, som un grup d'ara 7 persones que van començar cap a l'any 2020, crec que va ser quan van començar, i van començar aquests tres, que som el David, que soc jo, el Guillem, que el tenim aquí, i el Víctor, que és l'altre amic nostre, que junts nosaltres tres vam començar aquesta travessia al 2020 de fer un videojoc en la nostra estona lliure. I d'aquí va sortir Bread and Fred. Si no el conegueu, és un joc per 2 jugadors on controles a 2 pingüins que van atats amb una corda, i el vostre objectiu és arribar a la cima d'una muntanya i heu de col·laborar entre vosaltres perquè si un es cau doncs arrastrar a l'altre i heu de col·laborar i parlar un món amb vosaltres. Bueno, vam començar amb aquest projecte que realment vam començar els tres sense res, teníem els nostres treballs i tal, i bueno, bàsicament això segur que el coneixeu. Nosaltres vam sortir al Wholesome Direct, ens vam apuntar al Wholesome Direct, ens van agafar i bueno, ens van contactar d'Apogee després de buscar un munt de publishers. Ens van contactar i ens van portar, o sigui, vam firmar amb ells i tal, i ens van portar a events com la PAX dels Estats Units i tal. I llavors va ser un projecte que ens va anar bastant bé i tal, i després a la sortida, abans de la sortida va agafar com un munt de wishlist per un TikTok viral, i vam acabar sortint el joc el 23 de maig amb aquestes wishlists, 444.000, i bueno, és un joc que ens va anar molt bé, que de fet encara hi ha persones que juguen i que el compren i tal, i bueno, o sigui, és un joc que ens va anar bastant bé. I això no és només ens va anar bé, sinó que continua anant bé, i vam treure un DLC, vam continuar treballant al joc, vam fer ports en consoles, va sortir només a PC i després vam fer a Switch i PlayStation i Xbox, ara està tot arreu. Vam fer un DLC que duplicava la quantitat de mapa que havia al joc, i fa poc vam arribar al milió de còpies venudes entre totes les plataformes, així que va anar molt bé. I ara estàvem a què fem ara? I vam arribar al problema de la segona columna. Com veieu, ens vam gastar tot el pressupost en l'altra il·lustració, no tenim aquí. Què és la segona columna? Hi ha un gràfic molt famós, que no sé si el coneixeu, però és la quantitat de jocs que surten per estudi creat. Llavors, la primera columna és quants estudis han tret un joc, i la segona columna és quants estudis han tret 2 jocs. Llavors la primera columna no sé si són com 70.000 estudis o una cosa així, i a la segona hi ha una baixada del 97%, perquè la gran majoria d'estudis no arriben mai a treure un segon joc, perquè o treuen un i ja no volen fer més, o se n'adonen de lo difícil que és fer videojocs, o 1000 històries. Llavors a l'estudi teníem com a la part darrere del cervell dient hem de dir la segona columna, no sé què. I vam crear com una pressió de ja, però si fem un altre joc ha de ser millor que l'anterior, i vam començar a pensar idees i fer prototips i vam entrar en un bucle fins que vam dir vale, parem, perquè no té sentit, mai aconseguirem probablement un joc millor que Bread and Fred, perquè és absurd el nivell de gent que ha jugat i a tot el que hem arribat. Llavors anem a rebaixar una mica les expectatives i anem a començar des de zero. I d'ahir va sortir una mica Naughty Gnomes, que és el nostre darrere joc. Naughty Gnomes, la idea va sorgir d'això, d'estar pensant una altra idea durant més d'un any, veure que no arribaven a cap lloc i van dir ok, borrem tot el que hem fet, comencem des de zero i fem una idea d'un joc petit.
I Neutrinom surt d'això i és un joc molt simple de 4 jugadors en el que cada un controla un nom i el vostre objectiu és matar-vos entre vosaltres i cada que acaba una ronda doncs, escolliu millores que s'acumulen durant el joc i cada cop les partides es tornen més boges i més caos. Doncs aquest és el concepte del joc. Nosaltres realment li vam donar voltes a una idea i no va sortir. Llavors, en l'últim moment vam dir vale, pues fem una cosa petita, una cosa que ens porti menys temps per treure'ns aquesta segona columna, no? Aquest segon projecte endavant, i llavors pues, vam dir bueno, pues fem una cosa que ens duri un any o així, no dura un any, però bueno, sí que al final ha sigut més petit, òbviament, que el projecte de Bread and Fred. I bueno, pues, ha sigut més curt i al final pues aquí el 3 de març d'aquest any va sortir, ja disponible a Steam, ho puc comprar, sisplau. I bueno, òbviament no ha sigut Bread and Fred, o sigui que ha fet coses de números molt normals, una mica el que ens esperàvem també. Sabíem que no seria la gran cosa i que distaria molt del que va ser Bread and Fred. O sigui que, realment les expectatives eren les que eren. Llavors, és un fracàs? Sí. A veure, sí, però clar, o sigui, aquí hi ha moltes cometes i tal. Sí, és un fracàs que a nivell de números, sí, ok, vale. Perquè, potser amb aquest projecte, només amb aquest projecte, no podries seguir fent videojocs, segurament, molt probablement, però clar, nosaltres veníem d'un altre, llavors doncs sí, però ha sigut útil per nosaltres, doncs sí, o sigui, no deixa de ser útil començar un projecte i acabar-lo. Hem après un munt de coses, hem passat del 2D al 3D, hem seguit com anant a events, apuntant-nos a coses i tal, i ens ha servit un munt. I em deixo conclusions, em sembla que el David segur que se'n recordava més, però bàsicament ens ha servit per seguir funcionant, no? I no sé si vols afegir alguna cosa. Sí, jo crec que és molt important recalcar que ha sigut un fracàs, perquè moltes vegades escoltem gent dient bueno, ha anat bé, però no com ens esperàvem, no sé què. És molt important ser francs i dir sí, ha sigut un fracàs i no passa res, perquè en el nostre cas i perquè tenim moltíssima sort, era un fracàs que ens esperàvem i sabíem que probablement no aconseguiríem els costos que ens va costar. Per fer una idea, vam sortir amb 9.500 wishlists en comptes de 444.000, que és una bajanada, i a dia d'avui hem venut 2.500 unitats, que potser per algú sembla molt, però tenint en compte que som un estudi de 7 persones, els números no surten. I no passa res perquè és això, nosaltres vam començar aquest joc com a manera una mica terapeuta ok, anem a fer un joc, ens dona igual els números, ens dona igual si funciona o no, perquè volem treure un joc. És el primer joc que traiem amb l'estudi sencer, perquè Bread and Fred eren 4 quan va sortir i ara són 7, llavors era una mica important que tot l'estudi tingués el recorregut complet de com es treu el joc.
I sé que tenim molta sort d'estar fent aquesta xerrada i poder continuar fent jocs perquè tenim el Breath of Fred que continua funcionant. Llavors, no us puc donar molts consells perquè com he dit, era una mica un fracàs que ja ens en veiem venir i estàvem preparats per assumir-lo. Què conclusions hem sacat d'això? Que hi ha un factor molt important de sort en tot el que fem i molta gent com que vol dir que no i els escoltes parlar i diuen sort de què? Nosaltres hem treballat un munt. I no té res a veure, o sigui, tu pots treballar un munt i tots els dies i nosaltres en Pretty Fair vam treballar una barbaritat, teníem 2 treballs a la vegada, jo he arribat a treballar 16 hores diàries en el joc i això no treu que van tindre moltíssima sort en què es va viralitzar un TikTok i va començar més youtubers a fer vídeos i tal. Si aquest primer TikTok no s'hagués viralitzat, potser no estaríem aquí parlant. Llavors, sí que és important treballar dur i treballar fort, però això no treu que hi ha un gran valor de sort en tots els èxits que veieu de videojocs. És com el Balatro, és un multiplicador, tu pots tenir una score molt alta, però si tens un multiplicador de 0, doncs no arribes a cap lloc. Llavors, és això, el que volem dir és que encara que podeu escoltar gent dir que si no heu triomfat amb els videojocs és perquè no treballar suficientment duro, no és veritat, hi ha un gran factor de sort que es pot intentar manipular amb el màrqueting i fer un bon tràiler i de més, però si aquesta sort no arriba és probable que encara que tingueu un excel·lent joc no arribeu a cap lloc. I això són una mica del que hem après amb Naughty Gnomes. Moltes gràcies i compreu Naughty Gnomes, si us plau. No sé si teniu cap pregunta. Sí. Sí. Espero que sí, espero que el que genera Verdi Fred ens doni per... Estem fent coses, llavors espero que sí. Ha estat molt bo, no ha estat tan bo com per retirar-me. Si poder retirar-me... No, o sigui, entenc lo de potser que són les ànsies, no? de treure un altre joc. És possible, però bueno, clar, nosaltres pues això, o sigui, la nostra idea era pues, treure un altre. O sigui, el fracàs o sigui, ha sigut el que ha sigut la repercussió del videojoc, no que haguem fet un altre. Llavors, o sigui, clar, haver fet un altre ha sigut millor, o sigui, positiu. Llavors, pues és això, o sigui, sí, segurament ara seguirem fent i voldrem fer un altre d'aquí poc, no? D'aquí poc, però bueno, sí. A més que sembla pressa, però han passat 3 anys des que va sortir Verdi Fred, que vulguis o no, és un temps llarg ja i és una mica per no estar parat, hem de fer alguna cosa i no se'ns recorria cap idea decent per fer a llarg termini i vam dir, ok, fem aquesta perquè estem atascats amb l'altra i que surti i que sigui el que sigui. I ha sigut malament, però no passa res. No, van continuar en Unity, encara que cada cop és més difícil defendre Unity. Però vam fer el salt a 3D perquè molts dels prototips que estan fent per l'altre joc que no va sortir començaven a ser en 3D i ja vam fer una pipeline decent a l'apartat artístic per fer 3D i aquest joc vam dir
ja que hem fet una pipeline que funciona per fer 3D, doncs aquest el podem fer directament 3D. Però no, es quedem en Unity perquè fa mandra canviar de motor. No, continua sent la mateixa per intuïció. Som 7 persones i cada dia és jo què faig? I et dic, no hi ha cap tipus, no tenim ni Gira, ni Trello, ni res. El que més ens ha servit és el Miró, que si no sabeu és com una pantalla gegant on poses pòsits. I això és el que més ens ha arribat a funcionar, però ja fa temps que no l'utilitzem. Llavors no tenim tasques com a tal, és més, sabem que hem de fer tal cosa i llavors l'equip d'art sí que més o menys s'organitza entre ells, perquè el Víctor és com el que li diu tu fes això, tu fes l'altre. A l'equip de programació, que som 2, l'altre que fa online, llavors jo programo tot el joc i l'altra persona el fa en online, llavors no hi ha moltes tasques a dividir i disseny va una mica com va. No? I és la metodologia que ens funciona, que és molt important, que t'ensenyen o mires tutorials a tot el lloc i t'ensenyen mil eines, però al final l'eina bona és la que et funciona. I si a ti et funciona tindre un canal de Discord amb 1000 tasques i anar tatxant d'allà, doncs endavant. Si el que et funciona és tenir una pissarra física, endavant. Si el que funciona és tenir un Trello amb horaris i el que sigui, doncs el que més us funciona a vosaltres. Nosaltres hem provat totes i cadascuna de les eines possibles i per haver i no s'ha funcionat cap, així que així com funcionem. És possible, però jo crec que el Wholesome el que té molt bo és que és 100% el públic que busca el teu tipus de joc. Si tu surts al Wholesome, el 100% de la gent que veu el Wholesome està interessada en el teu joc. Llavors és molt millor sortir al Wholesome, per exemple, que potser en un altre, en un Future Game Show o el que sigui, que per exemple en Future Game Show hi ha molts més espectadors, però hi ha molta variació de gustos, però en el Wholesome nosaltres vam sortir 15 segons. Vam sortir en els trailers picadets del final i amb aquests 15 segons es van contactar del publisher i va sortir tot això. Naughty no ha sortit en cap perquè no ens han agafat i tampoc hem presentat a molts perquè la gran majoria has de pagar. El Wholesome per sort no, el Wholesome és gratis, encara que en aquests anys és molt complicat entrar, cada cop hi ha més jocs que volen sortir al Wholesome, llavors potser també vam agafar un bon any per intentar sortir al Wholesome. Però sí, jo crec que també hi ha factors perquè no s'ha tornat viral, per exemple en TikTok. Naughty Noms és molt més complicat d'entendre a primera vista, així com Pretty Fred, tu en 5 segons ja saps de què va el joc i com funciona. Naughty Noms és molt més caòtic i és molt més difícil de vendre i molt més difícil fer trailers. Llavors jo crec que és una combinació de tot això. Sí, quan seleccionen et diuen quin fragment tens i un vídeo d'1 minut o un trailer incloent hi ha persones que surten elles a parlar i expliquen una mica el joc i nosaltres necessitem 15 segons sense música i nosaltres, d'acord, aquí i els vam escollir nosaltres, sí. Perquè volíem fer coses més grans i necessitàvem més gent. Després aquestes coses més grans no van arribar a cap lloc i vam una mica redireccionar les nostres idees per a l'equip nou que érem i perquè ens ho podíem permetre principalment, perquè teníem els diners i les instal·lacions i de més per fer-ho i això una mica, perquè volíem fer coses una mica més grans. Jo ara mateix amb el tamany d'equip que som ja està, ja no més persones, però
Ara és una mica, no sé si coses més grans, però sí coses igual de grans més ràpid, i ara que són més, doncs ens podem permetre. Res. És que en videojocs ja te'l veus el fracàs, perquè el número de wishlist abans de sortir és molt indicatiu de com anirà el joc. Llavors, tenint en comparació Pretty Fred, que era moltíssimes wishlists, versus les 2.500 en les que més sortir, més o menys ens fèiem una idea i com anava el màrqueting i l'interès de la gent, ja més o menys no va ser una gran sorpresa. Van veure els números i van dir sí, no? el que ens veien venir. Llavors, no ha hagut una sentada de què ha anat malament, perquè una mica ja ho sabíem, i una mica ja ho sabíem des de fa bastant temps, i érem conscients de les dificultats de que aquest joc arribassi al mateix nivell i que era molt complicat i molt difícil. Llavors, més o menys, ja ho sabíem, des de la meitat del desenvolupament, si no des de l'inici, ja més o menys ens fèiem una idea de com anirien les coses i han anat més o menys com planejàvem. O sigui que... A veure, amb un TikTok viral pots vendre el teu joc? Sí. Aconseguiràs tu el TikTok viral? No sé. Nosaltres no vam aconseguir el TikTok viral que es va fer viral d'en Pretty Friend, no va ser nostre, va ser d'un creador de contingut al que el va contactar el publisher. Va fer moltes coses més? No, però va enviar aquell correu a aquell creador de contingut que va fer viral. Llavors, sí que quan tens publisher i surt bé, mires enrere i dius això ho podria fer jo. Però potser no ho podries haver fet tu, llavors és complicat. Nosaltres amb Naughty Noms no hem sortit en publisher perquè volíem una mica mirar com sortirem nosaltres sols i què tal, però el publisher és útil? Sí, hi ha molts que no, també. Llavors és una mica anar amb compte, mirar què et demanen, què t'ofereixen i una mica aleatori en aquest punt. Per exemple, nosaltres amb Pretty Fred no teníem res a perdre perquè era el nostre primer joc, si sortia malament doncs seguíem treballant i ja està. Llavors sortíem un publisher, doncs ens treia tota aquesta feina de màrqueting extra que et dona fer un joc, i llavors em va ser útil i va sortir molt bé. Però potser no surt bé i jo conec casos de moltíssima gent que té publishers que no arriben a cap joc perquè el publisher no ha fet res o no haver tenit tot saber. Llavors és complicat, depèn del joc. Esta és una pregunta per a ti, Yo creo que lo más difícil... Ay, se me ha ido el castellano. El más difícil... Jo crec que el més difícil, on hem vist un canvi de costos, és sobretot tu en 2D, en pixelar sobretot, fas un asset i ja està fet. Però en 3D és modeles l'asset, el texturitzes, UVs, animacions necessiten rigging, llavors és un procés més llarg. Sí que és veritat que en tema d'animacions és molt més ràpid fer en 3D, perquè en pixelar has de refer bàsicament tot el píxel i d'això, i els nostres artistes són molt bons en animació 3D. Llavors en aquesta part vam anar millor, però el tot tema de generar assets i fer UVs i textures doncs aquest és una mica més complicat. I a l'hora d'importar-los al projecte, Víctor és el qui s'encarrega de posar-ho tot al projecte, llavors nosaltres normalment fem, o ells fan
el disseny del mapa amb cubs, en grisos, i després arriba el Víctor, que agafa tots els assets que fent el resta de l'equip de l'art i els implementa al Unity directament i els puja directament. Som una mica, cadascú té accés al projecte i anem una mica amb compte què puja cadascú i ja està, ja anem tirant. Una pregunta més? No? Si no, estem aquí, si us ocorreix alguna cosa, estarem per aquí tota la tarda. Moltes gràcies.